per accantare guagli da magatti, se no, lo fogon se me la vora. Ai, mira, penseu que hi ha inquietud en aquesta casa, perquè el que canta no treuen fora. Oh. També és de les nostres, ella? Naturalment. Ah. Però ella, si no tot, la distreu. I això hauria de fer vostè, distreure's. O oh, mirar de distreure. No puc. Sí, és que ha de fer un esforç. Vostè és un poc. La viudetat és una cosa molt sèria, però la viuda s'ha d'esvergir. No pot ser. S'ha de ser viuda, però no tant. No. Tots els abusos són dolents. Fins l'abús de ser massa viuda. Jesús, Déu meu! Sí, té tota la raó, doña Carme, eh? Tota la raó té. Sí, sí, sembla que estigui ahir, que se li hagi faltat l'espòs. Ai, 6 mesos! Oh! Molt dolorós. Estic disposat a casar-me per conveniència, per afecte i per respecte. No fos vostè la meva dona. Oh, és a dir que si no es casés amb mi, es casaria amb una altra? Sí, pobreta, amb res que de dir. Se m'obre el cor de ben de dir, però quan tinc una decisió, la faig. Sóc home puntual. Perfectament. Reflexionaré. Consultis. Consultis vostè mateixa i si pot ser consultis aviat. A vostè abans que cap altre li quedaran agraïts els Puig, Pujol i companyia. I si se't presentés un home, et tornaries a casar? Amb el mateix no. Oh, ja ho veuràs, sí. Ui, ben de pressa, quines coses de dir. Però no et faria consciència el recordar el pobre ocell. I ara ve el més important. Així que vinguin visites, ha de parlar-los i en castellà. Que patirem! I tant que patirem, i de valent que patireu. Jo, quan parlo 2 hores seguides, se m'asseca la gata meia com si hagués menjat pa de pessic. Però és la moda i hem de parlar-hi. Ai, desgraciada de mi. Aviam. No sé si podré. Aviam, provi-ho. Miri, vostè diu, faci que sortissin com pugui, parli poc a poc. Ah, aviam, provi-ho. No sé, no en sabré. M'alegra de tu visita, hombre. Qué caro que eres de ver. Es que da la casualidad que siempre que he venido solamente he visto a la señora condesa. Eso está bien. Pero, oye, ahora que ja som els viejos amigos. I si parléssim en català? Reposem, aviat em canso. Sembla bé. Diu el que vol i sap del cert el que diu, no trobes? Amb les senyores és natural, però d'home a home, no sé, un sap...